per explicar-vos que des del Comú de Lleida hem fet dues coses respecte al pressupost municipal. Primer, hem impulsat un procés participatiu a través d'un projecte que hem anomenat Pressupostos en Comú, sortint al carrer i posant eines online a disposició de la ciutadania per tal de recollir el sentir de la gent, per escoltar en què havíem de prioritzar els diners, que són de tots, i per recollir tota una sèrie de projectes i de propostes que hem introduït a la proposta de pressupostos municipals. I la segona cosa que hem fet, també molt important, és que hem estudiat molt detingudament i a consciència els números de l'Ajuntament i hem vist les coses que es fan bé, les coses que es fan malament i les coses que es fan molt malament. I per aquest motiu no ens conformem a fer pinzellades en forma d'esmenes per mirar d'arreglar un pressupost que presenta l'equip de govern, perquè aquest pressupost no hi ha per on agafar-lo. Perquè és opac, està viciat d'origen, d'inèrcies clientelars, de despeses inútils acumulades any rere any per acontentar amb uns i amb uns altres a canvi de vots, perquè infla de forma fictícia partides d'ingressos que sabem perfectament que no tindrem, perquè directament s'inventen milions d'euros sense justificar d'on els trauran i es gasten irresponsablement els diners de tots, generant més deute. Ens estalviem d'aprofundir en la sapastrada de cada any en l'elaboració de pressupostos, incomplint terminis legals, arribant tard i malament. Ens estalviem de llençar més negativitat sobre un equip de govern que ja és prou negre com el carbó. Per això presentem un pressupost complet, una esmena a la totalitat, perquè volem aportar llum a aquesta ciutat, demostrar que es pot fer amb eficàcia, prioritzant el bé comú, la inversió social, l'economia i l'espai públic. Proposem uns ingressos pensats en els veïns i les veïnes, reduint a la immensa majoria de la població els impostos directes com l'IBI i les escombraries, un 5% menys d'IBI i un 20% menys d'IBI rural, amb ajudes als autònoms, amb emprenedors, amb una gestió responsable i eficaç dels diners de tots. Hem dibuixat uns ingressos molt més realistes. Hem anat a buscar la realitat dels anys anteriors i per ajustar el que tenim disponible amb allò que realment tenim de previstos, ni més ni menys. Posem a les persones al centre de les polítiques municipals, amb molta més participació ciutadana i transparència, amb 1 milió d'euros més per a les famílies que més ho necessiten, impulsant l'economia, els barris, fomentant l'ocupació, fent accessible la contractació municipal a totes les empreses del municipi, impulsant el comerç de proximitat, els mercats municipals, amb més i millor espai públic, amb un pla de reparació de voreres, plantant arbres, amb ombra, més verd, carrils bici, millorant mobilitat, millorant el clavegueram, amb millora dels camins rurals, amb més diners per sucs i raïmat, impulsant l'economia de l'Horta de Lleida, millorant polígons industrials, invertint en eficiència energètica, invertint en manteniment del cementiri, recuperant serveis públics com les escombraries, la neteja viària i la zona blava, amb millor seguiment i gestió de la resta de licitacions, amb més espai per lleure, esport de base, cultura, desplegament d'una xarxa de biblioteques de barri, amb desplegament d'una xarxa de casals juvenils, amb educadors de carrer, assistents socials i un llarg, etc. I tot això, a més, ho fem reduint el deute municipal en més d'1 milió d'euros. Pagant menys, aconseguint millors serveis i aconseguim, a més, reduir el deute municipal. Volem demostrar que si es vol treballar per fer política pressupostària pensant en la gent i no en altres interessos o altres criteris, es pot fer. Moltes gràcies.